Bona tarda a tots i a totes. Benvinguts a aquesta jornada de Fòrum Salut, de Resiliència. Ara donarem pas a la taula rodona. Primer em presentaré jo mateixa, em dic Ariadna. Soc fisioterapeuta amb experiència en àmbit residencial, ambulatori i hospitalari. També, per una altra banda, estic estudiant psicologia en l'últim curs i estic fent el meu treball de final de grau de la resiliència. Avui estic acompanyada aquí pel Ricard, la Rosa, el Ricardo, la Míriam, la Cesca i la Begoña. L'objectiu d'aquesta taula rodona és que, mitjançant les explicacions de les experiències tant personals com professionals dels participants, puguem exemplificar i il·lustrar una mica millor el que és la resiliència i com la podem promoure. Un cop que finalitzem totes les exposicions, posarem en comú les idees més importants i finalment donarem pas a la ronda de preguntes a la que us animo a participar. Bé, doncs, si us sembla bé, començarem. Dono la paraula al Ricard. Hola, gràcies per la paciència d'aguantar fins aquí. I jo estic una miqueta espantat perquè després de sentir el senyor Funes dic ara quedaràs molt malament perquè no hi ha res pitjor que tenir de fer de taloner després del que era l'Estrella. Bé, com que això d'estar tanta estona aquí m'agradaria posar-hi una miqueta de gràcia i voldria que participéssiu per fer una petita broma, que no us costarà molt. M'agradaria que aixequéssiu el braç el que us heu trencat alguna cama alguna vegada, o un braç. Vale, molt bé, perfecte. Ara m'agradaria saber si algú té un conegut o un familiar que és al·lèrgic al gluten. Molt bé. I si algú ara té algun conegut o familiar que sigui diabètic. Perfecte. El que no us preguntaré és si algú de vosaltres té un familiar o un conegut que estigui afectat de trastorn mental. No cal que contesteu, però en general no és una cosa que s'assumeixi d'una manera pública. Hi ha una certa prevenció o una autoprevenció en el sentit que segons la situació en què es trobi la persona, segons el cercle en el que pertanyem, això pot ser una cosa desfavorable. No s'entén com una malaltia igual que les altres. A més, en el cas específic dels trastorns mentals, jo, com que estic aquí parlant des del punt de vista dels familiars, perquè jo estic amb una entitat que es diu Salut Mental Sabadell, és una entitat que la van constituir familiars, ara és de familiars i d'usuaris, perquè els temps canvien, i ara el mes de març fa 25 anys que existim. I intentem seguir existint perquè ens basem en la búsqueda de recursos de la manera més imperiosa possible. També busquem gent voluntària per ajudar en moltes coses que no costen massa esforç ni diners. I aleshores, sobretot valorar el fet que hi ha una situació per als familiars que és abans i després de la majoria d'edat. Pel general, els brots es produeixen a l'adolescència fins als 20 i tants, o sigui, podríem dir que ja a partir dels 16 es poden donar casos, alguns casos es donen amb anterioritat en això. Aleshores, hi ha un transcurs de formulació de la malaltia o d'aparició de la malaltia que és molt important saber si tu tens dret a preguntar-li al metge
què és el que li passa al teu familiar? I el metge t'ha de contestar. I llavors, a partir dels 18 anys, això desapareix. És a dir, que si tu tens la gran fortuna de que a tu t'aparegui un cas d'un familiar que té els 18 anys complerts, tu no tens dret a tenir cap còpia de l'informe mèdic ni del diagnòstic que té aquesta persona. També us diré que, desgraciadament, amb totes les vegades que he tractat amb psiquiatres i psicòlegs, ningú m'ha dit, vostè com a familiar també necessita ajuda. Es deu donar per suposat que, com que no tinc diagnòstic, no necessito ajuda. Llavors, ningú m'ha dit que passaria moments molt durs, moments de veure com al meu ser estimat li queia saliva per una banda de la boca, com estava dient-me la culpa és teva perquè tu m'has ficat aquí dintre i series tu que hauries d'estar aquí dintre. Coses d'aquestes que he tingut que anar superant i jo sóc un dels tants, perquè a l'associació que estic arribem a la centena de persones que estan afectades d'això. Per sort n'hi ha moltes que poden portar la seva malaltia sense haver de venir allà, però molts estan allà i necessiten ajuda. No és una ajuda que els hagin de canviar els bolquers, no, és un altre tipus d'ajuda que necessiten. Amb tot això, el que us vinc a dir és que tu has d'anar a buscar la teva resiliència, perquè és el títol que tenim. Què és la resiliència? Ben bé no ho sé, diuen que és un concepte arquitectònic que s'aplica a la conducta humana també, i jo diria que és la capacitat de que quan t'has entrebancat i t'has fet mal, tornar-te a aixecar i seguir caminant. És la meva interpretació personal. També podria dir que és aquí caic i allà m'aixeco. O també podria dir qui dia passa any empeny. I qui diu això també podria dir el que no em mata em fa més fort. Tot això podria ser resiliència, però no sé si és ben bé el concepte, ni em preocupa. El que sí us puc dir és que una de les coses importants és saber no estar sol. Allò que no et diu el psicòleg del teu familiar, el que has acompanyat, perquè si no l'acompanyes no arribarà l'hora o se li passarà el dia, en aquell que tu li vigiles si s'ha pres la medicació o no se l'ha pres, o si ha menjat o no ha menjat, aquell familiar que és major d'edat i del que tu no tens dret a veure els seus informes mèdics, doncs en aquell moment tu estàs fent resiliència. I aniria molt bé que algú et digués mira, et dono aquest telèfon, que hi ha aquestes persones que són un grup d'ajuda mútua, en el que tu podràs anar i podràs explicar aquestes coses que no li pots explicar a la teva cosina, ni a la teva germana, ni a la teva tieta. I allà no et curaran res, però t'ajudaran a tirar endavant. I jo no sé com vaig de temps. Encara puc enrotllar-me més? Quan he sentit el senyor Funes m'ha fet gràcia pensar en les assistències que es poden donar. És una de les... És a dir, què fas quan et trobes amb un problema d'aquests? A on truques? No saps ni on tens que trucar. No saps ni què tens que fer. Perquè anirà tot bé, perquè veus aquella persona que no està en una situació normal. I probablement no és que estigui agressiva, al contrari, està enfonsada i és com si estigués en coma. També pot haver-hi algú que reaccioni per l'altra banda, però és que cada persona és una malaltia diferent.
cada persona necessita un tractament diferent. Igual que tenim una empremta digital, les nostres malalties són distintes. Llavors és quan jo recordo una companya del grup d'ajuda mútua que m'explicava, diu, el meu fill volia fer piano i li vaig buscar una professora. I quan vaig anar a contractar-la, li vaig dir, bueno, pensa que el meu fill té un trastorn mental. I em va contestar, suposo que no em farà mal, oi? I esclar, doncs aquesta és una... Dius, aquesta persona no era dolenta, el que passa que la societat no sap, la gent no sap què és la malaltia mental, no sap la transcendència que té. A més, tothom té... Si ha fet això és que estava punts suspensius, una paraula de 4 lletres que... I dius, bueno, i aquell altre que estava, per exemple, a Iraq, al Fosbuc, a la presó aquella humiliant els iraquís, aquell estava bé? És un comportament correcte? I tantes coses que veiem, dius, sobretot, jo crec que tenim un deure, una obligació amb els nostres congèneres que ho pateixen en primera persona, d'estendre el missatge, de dir, no us cregueu tot el que diuen els diaris. I ja em penso que ja he parlat prou. La Rosa ho farà molt millor que jo, espero. Bueno, yo soy de Activament. Es una asociación de personas con experiencia propia en salud mental. Eso significa que somos básicamente formados, es una asociación formada por personas que tienen un diagnóstico psiquiátrico. ¿Vale? Cuando llegan las personas, yo a nadie le pregunto qué diagnóstico tienes o demás, porque no me importa. El diagnóstico siempre se queda en lo que es el ámbito clínico, médico. Nosotros somos personas. Y entonces nosotros consideramos que muchos de nosotros tenemos muchas experiencias en común, tanto pasadas como presentes como futuras. Entonces yo a Ricard me lo quiero mucho, siempre colaboro con ellos. Bueno, nosotros, yo le agradezco mucho que nos ofrecen un espacio en la chamba donde vamos nosotros, pues bueno, hacemos un grupo de ayuda mutua en primera persona, donde nos encontramos y podemos hablar de aquello que nos ocurre, que nos pasa, todo aquello donde lo podemos poner en común, y muchas veces hablamos y nos podemos contar cosas que no podemos contar a nadie. Y muchas veces lo decimos, es que esto yo no lo puedo contar y este es el único espacio. Entonces yo me lo quiero mucho, pero hay cosas donde estamos de acuerdo y hay otras en las que no. Si yo lo estoy pasando mal y ya es difícil a veces hablar de lo que yo siento, poner nombre, si yo sé que el profesional luego lo va a contar, yo no le voy a contar nada a ese profesional. Lo voy a ver como mi enemigo. Voy a pensar, uy, cuidado, este luego va a ir a esta, se lo va a contar todo, tal. ¿Qué tal te va? Uy, qué bien, qué bonito. Mi vida es muy feliz, sí, pero no pasa nada, yo, nada, no. A mí esto no me interesa, ¿no? Yo quiero, además, yo siempre lo digo a las personas, ¿no? Si estamos mal y lo que nos ha pasado, lo que sentimos, ¿por qué no se lo vamos a contar al profesional? El problema es que también cuando vamos al profesional tenemos miedo, porque para ellos los síntomas, venga, pastilla, vamos, venga, pastilla, no, a veces sería bueno que el profesional también se planteara que cuando tú llevas 1 año o 2 visitando a una persona con una medicación y un buen día te dice, mira, es que escucho voces, y las llevo escuchando varios años y a pesar de tu medicación las sigo escuchando. Coño, el problema es que el profesional, venga, a subir la medicación. No, eso se debería de ver como, hostias, me estás pillando confianza, es que confías en mí, hostias, qué bien. A lo mejor es que voy bien. No, en lugar de eso se ve como algo negativo, algo de todavía estás peor, todavía estás más enfermo. Y entonces, ¿qué hace la persona? ¿Te voy a contar al profesional, a este, al otro? No, ¿qué va? Yo llego, me va muy bien, luego por dentro me siento morir, porque me siento morir, me siento horriblemente y
Y a veces, como no puedo expresarlo, como no puedo sacarlo, voy contra mí, me hago daño, porque de alguna forma yo necesito sacar lo que siento. ¿Vosotros sabéis lo que es tener un secreto? Hay secretos que son divertidos y nos gusta tener, como alguien que te gusta y tal. Pero, hostia, cuando tienes un secreto que te duele, porque te hace daño, y además tienes miedo de que los otros lo descubran, claro, hostia, es que no lo vean. Y además es que nosotros empezamos a tener miedo de que, hostia, a ver si ese va por la calle lo va a descubrir, es que si se va a dar cuenta. Y esto se empieza a hacer una pelota que es horrible. Y ahí estalla esa pelota, y en algún momento antes o después va a estallar. Y muchas veces nosotros, para acallar ese secreto, nos autolesionamos. Yo muchas veces lo digo, ¿no? Y lo cuento porque yo lo he vivido. O sea, yo con 11 años me estampaba contra las paredes para cambiar un pensamiento, para cambiar lo que yo estaba viviendo y poder cambiar ese pensamiento. Es así de triste y de real. Yo siempre digo, salud mental es muy amplia. O sea, los que llegamos a tener un diagnóstico, nuestro pasado, el porqué, es muy amplio. O sea, no podemos coger a veces unas determinadas experiencias y decidir que todo aquello es salud mental. O sea, yo no represento a todos los de salud mental, o sea, a todas las historias. Yo puedo representar una parte, pero yo no puedo representar a todas, ni todas las experiencias representan a todas. Tampoco es justo de que a veces... no es justo, por ejemplo, de que hay personas que sí, son grandes artistas y demás, y dicen, mira, es que tiene este trastorno, claro, entonces, no por tener ese trastorno eres mejor pintor, ni mejor escritor, ni mejor nada, tampoco eres ni más violento, ni eres peor, ni eres... Muchas veces tendemos a ver como... Es decir, mira, si a este le va bien con este diagnóstico, ya todos sois iguales. No, sí, yo la verdad es que además me considero como muy normal, o sea, como muy del montón, o sea... Puede ser la vecina de cualquiera. Igual a lo mejor alguno de vosotros incluso sois vecinos míos o vivís por mi zona o lo que sea, ¿no? Entonces, no sé cómo explicarlo, ¿no? Salud mental a veces es el resultado de las experiencias. Nosotros hacemos grupos de ayuda mutua donde podemos hablar. Nunca hablamos de diagnósticos. Y si alguna persona viene y quiere formar parte, yo nunca le pregunto ni le pido un papel que ponga su diagnóstico, porque si estás allí es por algo. Y si estás allí y no hay una razón detrás, no se entiende, la verdad. Entonces yo, muchas veces en estos grupos de ayuda mutua, yo creo que anteriormente Funes ha dado algunas pistas, pero yo creo que a veces... como Harry Potter a veces decían el innombrable, ¿no? A veces el innombrable hay que nombrarlo para que sea visible, ¿no? Y cuando yo hablo de estas experiencias, porque estos hechos ocurren, esto no significa que haya ocurrido siempre o que todas las personas que tengamos un trastorno nos haya pasado, ¿no? Yo siempre que doy una charla, siempre lo digo, ¿por qué no lo voy a decir? Muchas personas, yo diría que han padecido abuso sexual intrafamiliar en la infancia, en su propio hogar. Esto es espantoso. Hay personas que han padecido esos abusos, pues a lo mejor por un familiar más o menos cercano, por algún vecino. Hay quien lo ha sufrido en la escuela. Es espantoso, es horrible. ¿Cómo cuentas eso? ¿Cómo lo cuentas? Es horrible. Y muchas veces, yo por ejemplo, tengo una persona, una compañera, que ella, su síntoma en la adolescencia, primera juventud, era la ludopatía. Alguien dice, mira, es una drogadita, una adicta, mira, se deja todo el dinero, no. Pero la ludopatía acabó siendo un síntoma de que había alguien que, traicionando la confianza de su familia, abusó de ella en la infancia. Claro, y a veces cuando hablan los familiares y de esto y dices, a ver, es que a veces nosotros vemos, por ejemplo, las adicciones como un síntoma. O sea, cuando tú tienes ese secreto maldito que te hace tanto daño y descubres que bebiendo alcohol y que estando borracho no te duele recordar, hostias, acabas de descubrir algo increíble. O sea, ese es el soma de la felicidad para ti, ¿no? Claro, dejar la adicción, sí, vas a ir a un profesional, vas a dejar, oye, no consumas tal, vale, sí, pero vamos a hablar
de aquello que yo estoy tapando, porque yo quiero hablar de eso y es lo que yo necesito hablar, necesito trabajar. Y aprovecho para decir que nosotros también pedimos profesionales, muchos tipos de profesionales que estén especializados en diferentes tipos de violencia, porque para nosotros es importante, porque o sea, a veces hay un buen profesional, pero si él no ha trabajado o no tiene una formación específica en aquello que a ti te está matando por dentro, vamos a empezar a dar vueltas. Y no, yo quiero ir al grano, y a veces es lo que necesitamos. Bueno, estamos hablando de abusos sexuales, ¿eh? ¿Un minuto me queda? Bueno, también estamos hablando de acoso escolar, ¿vale? Acoso laboral, violencias machistas en casa. Tú, cuando las personas que tú más quieres, tus adultos, se pasan el día entero gritando, diciéndose de todo, que a veces te has metido entre ellos para parar peleas, que has recibido hostias, aquello tú te lo llevas, ¿vale? Entonces, bueno, no sé, quería decir que hay muchas personas que tenemos un trastorno. Yo no me escondo, yo tengo un trastorno mental a causa de las violencias vividas en mi propio hogar. Entonces, bueno, reivindico mucho, para mí es importante nombrarlas, decirlas, reivindicarnos como personas. O sea, es horrible que por estos malestares llegues, te pongan un diagnóstico y automáticamente ante la sociedad tu palabra valga menos. Yo, por ejemplo, por tener un diagnóstico, a mí me pueden quitar la custodia de mis hijas. Incluso me puede pasar algo que es espantoso. Yo, por ejemplo, puedo poner una denuncia contra alguien y decir, esta persona está abusando de mis hijas, y me puede llegar la justicia. El abogado de otra persona puede decir, no, es que esta persona tiene un diagnóstico. Pues ya está, nos olvidamos, le damos un carpetazo. Nadie va a mirar a mis hijas porque yo tengo un diagnóstico. No, entonces a mí muchas veces se nos deja de lado, se nos discrimina. Y hay una cosa que a nosotros nos hace mucho daño, es la soledad. O sea, cuando tú estás mal, me voy de tiempo. Bueno, cuando tú estás mal, en ese camino has perdido todo. Has perdido relaciones, has perdido amigos, lo has perdido todo y te has quedado solo. Entonces, empiezan los ingresos psiquiátricos y demás. Claro, ¿cómo tú te dicen, no, ten amigos, sal y tal? Claro, pero ¿tú cómo reconstruyes tu vida desde ahí? ¿Dónde está tu vida? Si tus amigos han evolucionado, se han ido, han volado, ¿y tú qué? ¿Qué es de ti? Tú te has quedado parado en un rincón llorando. Claro, ¿cómo empiezas una nueva vida desde ahí? Bueno, nosotros somos activamente, entonces, bueno, hacemos los grupos de ayuda mutua, también tenemos mucho ocio, entre otras cosas, para que, bueno, llega el sábado, llega el domingo, quieres salir, no sabes con quién, bueno, pues ya sabes, hay un grupo de personas como tú, con tus experiencias, nadie te va a preguntar de dónde vienes, somos muy abiertos a todo el que quiera venir. Nosotros aquí en Sabadell hacemos una quedada todos los sábados tarde, de 4:30 a 5:30 en el Bar Bellas Artes. Sábados tarde, Bar Bellas Artes. Estáis todos invitados y, bueno, aquí lo dejo. Ricardo y yo venimos de Cruz Roja Sabadell. ¿Sí? ¿Se escucha? ¿Sí? Vale. Ricardo y yo venimos de Cruz Roja Sabadell. Yo soy técnica de ocupación en el programa de personas mayores de 45 años. Ricardo es uno de los participantes y es un claro ejemplo de resiliencia y de superación. Os voy a explicar muy resumidamente el programa. El programa tiene 3 fases. La primera de ellas es toda la parte de orientación, donde establecemos itinerarios personalizados con cada participante. Partimos un poco de sus necesidades y demandas para luego establecer un plan de acción con esta persona. La siguiente fase es todo el tema de formación. Todo el tema de formación que puede ser... ¿sí? ¿Ahora? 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 No, hay que aguantar. Todo el tema de formación, donde entra la formación técnica, tema de informática, habilidades para la búsqueda de empleo y la formación capacitadora para favorecer que las personas mayores de 45 años tengan un reciclaje y puedan volver al mercado laboral. Y la tercera parte del programa es todo el tema de intermediación y el acercamiento al mercado de trabajo.
que aquí lo que intentamos hacer es que las empresas vean que las personas no son un número, no son una edad, sino que tienen una cara y un rostro. Intentamos concienciar a las empresas de las dificultades que tiene este colectivo por el simplemente hecho de tener una edad concreta. Buscamos gestiones como pueden ser prácticas para que los conozcan, vean sus habilidades en un puesto de trabajo, y todo el tema de gestión y seguimiento en las ofertas para favorecer al máximo esta inserción. Y con Ricardo hemos estado preparando algunas preguntas para poder explicar un poquito su caso, porque es un claro ejemplo de resiliencia, pero también de superación y de afrontar la adversidad. Entonces, Ricardo, explícanos un poco cómo llegaste. Muy buenas tardes, mi nombre es Ricardo, tengo 53 años, tengo 1 año y 8 meses viviendo en Cataluña y voy a explicarlo todo desde el principio. Escuchando lo que dijo aquí mi compañera de mesa, yo fui un niño abusado, sufrí bullying. Por tener la edad que tengo en aquel momento no existía la palabra bullying y no existía ni siquiera la palabra abuso. Era muy normal que le pegaran a tu madre, que tu padrastro sacara una pistola y disparara, y si te pegaba estaba bien y si no te pegaba no estaba bien. Y crecí viendo eso. Pero recuerdo perfectamente bien también ahora que estoy recordando eso, que al no saber el concepto, pues no sabía que era malo o bueno. Descubrí que era malo cuando tuve la capacidad de hablarlo. Cuando tuve capacidad de hablar me di cuenta que mi madre era una mujer maltratada y que por consecuencia yo tuve una infancia donde fui abusado de un señor, no fue sexualmente, pero igualito, fue el mismo tipo de abuso. Quisiera decir eso porque justamente la palabra resiliencia creo que debe ser la capacidad de poder seguir, de poder de manera consciente o inconsciente, en mi caso a través de la ignorancia, de poder seguir y que eso no me creara a mí ningún tipo de recuerdo malo. Recuerdo mi juventud con gran alegría, ya a mí me metían la cabeza en la poceta y la bajaban con la cabeza mía metida adentro. Pero más sin embargo sacaban muy buenas notas, entonces terminaban que los que me metían la cabeza en la poceta me terminaban pidiendo las notas para que yo los ayudara. Terminé siendo el presidente de estudiantes. Entonces, mis recuerdos de ese bullying es muy extraño, porque a pesar de todo el bullying que yo pude haber sufrido, después ellos fueron como subordinados míos. Ahora bien, después, lo que me trae aquí a este país es de que yo soy artista plástico, mi Instagram es Glass Castro, el que quiera verlo. Trabajé durante los últimos 26 años como artista en vidrio fundido. Soy administrativo graduado en Brasil, hablo 3 idiomas, y por mi trabajo tuve que recorrer parte del mundo. Vengo de Venezuela. Para el 2017 empezó una gran violencia en mi país, y empezó con un proceso inflacionario que superaba, para el momento que yo vivía allá, el 1000% anual. Van por 20.000% anual. Mi negocio se quiebra. No es porque fuera malo, sino porque no tenía la capacidad de poder reinvertir para poder seguir trabajando. Por el mismo motivo pierdo mi casa y pierdo mi coche. En este proceso de una grave violencia, empezando en el 2017, me afilio a un partido llamado Voluntad Popular para acompañar a los chicos que estaban luchando por la libertad en mi país. Y me tocaba a mí estar en la retaguardia con agua y con vinagre. El agua para los que se deshidrataban, vinagre para los ojos, para la bomba lacrimógena, y el número de móvil de todo, porque veía que cuando un chico caía en el piso lleno de sangre tenía que llamar a los padres para decirle que su hijo estaba en un hospital, no les decía que estaba muerto, pero les decía que estaba en un hospital que tenía que buscar el cuerpo. Un día, los colectivos del gobierno pues impidieron una marcha en la cual yo estaba ayudando a estos chicos y nos persiguieron durante 2, 3 calles. Increíblemente a mí me salió un acto heroico y me paré entre los colectivos y los chicos que estaban detrás de mí. Y los colectivos no se detuvieron, pasaron sobre mí. Yo perdí los dientes, tuve una golpiza espectacular. Y más sin embargo, yo lo que pensaba dentro de mi cerebro cuando reaccioné que estaba vivo, era que cómo coño me iba a poner los dientes otra vez. Y no pensaba la gravedad de lo que me había pasado.
Después me hicieron 2 atentados, porque yo, al ser artista plástico en una ciudad llamada Maracay, se puede ver el Instagram, pues era una cara medianamente reconocida, pero yo no me daba cuenta de la gravedad del asunto, sino fue que mi familia me dijo, tienes que salir o si no te van a matar. Yo nunca me imaginé que nadie me lo iba a decir en la vida. Nunca me imaginé que por pensar distinto, alguien iba a accionar un arma en contra de mí. No lo imaginé nunca, pero me sucedió. Y tuve que meter todos mis recuerdos, mentira, tuve que meter en una maleta lo que pude y salir corriendo. Una venezolana que vive aquí en Cataluña me dijo que me recibía porque unos amigos en Barcelona me podían recibir. Voy a contar el cuento de mi amiga. Porque mi amiga me hizo una que yo sé que se le hace a todo el mundo. Ese yo no soy el único. Llegué a Barcelona, me recibieron, me llevaron a un lugar maravilloso llamado Moyà, que queda relativamente bastante cerca de acá. Y a los 2 días me dijo que me espabilara, porque ella no me podía tener. Y me puso en la casa de una rumana. Y la rumana, cuando le caí de paracaídas, no hizo otra cosa sino llevarme al ayuntamiento, empadronarme, y me hizo que hablara con la gente del ayuntamiento. Y yo sin ningún miedo, solo, sin casa, sin dinero y sin nada, hablé con la gente del ayuntamiento. Y la gente del ayuntamiento le sorprendió muchísimo mi historia, porque aquí se la estoy contando en una versión light porque los detalles son muy escabrosos. Y me ayudaron muchísimo al punto que me consiguieron la entrevista para la policía en Barcelona. Mi amigo llega a Barcelona, yo logro salir de Moyà, evidentemente le quito el trato a mi amiga, y mi amigo en Barcelona me dice que no me puede tener, que yo no quepo en su casa, que tiene que buscar en dónde vivir. Y no puedo regresar a mi país. Aunque quisiera, no puedo. Y yo me puse a buscar habitaciones, él me cambia el padrón para Barcelona, y a través de un amigo, me dijeron de una habitación en Sabadell, y me vine para Sabadell. Recuerdo perfectamente el día, fue un 4 de agosto, y hacía muchísimo calor. Y lo recuerdo como uno de los días más maravillosos de mi vida, porque no me imaginé que podía llegar a un lugar que fuera tan bonito. Me senté en la casa de mis amigos, de las personas que me estaban recibiendo, y después de comer me dijeron que fuera a ver la habitación. La habitación extremadamente pequeña, nada bonita, sin ningún tipo de lujo ni nada. Y yo le dije, bueno, ok, está bien, salí y estamos tomando una Coca-Cola, y ella me dice, ¿qué hace usted aquí en la Coca-Cola? Tómese un baño y vaya para su casa, para su cuarto, porque esta es su nueva casa. Y desde entonces vivo con ellos. He tenido el honor de conocer gente maravillosa acá. Y un día me hablaron de ir a Cáritas, ir a la Cruz Roja, porque yo no tenía dinero, no tenía comida, no tenía absolutamente nada. Me puse a trabajar en un bar de cambrer, y resulta que los dueños del bar descubrieron que como yo no tenía documentos, no tenía nada, no tenían por qué pagarme, no tenían por qué darme comida. Y trabajaba de 7 de la mañana a 12 de la noche simplemente por el placer de trabajar, porque ellos decían que no tenía obligación de darme nada. Y más sin embargo, yo me reía y contaba chistes y le quitaba cigarrillo a la gente porque soy fumador, y descubrí que la gente que es tan amable, tan amable, tan amable, que cuando se daban cuenta que a las 4 o 5 de la tarde que yo no había comido, me brindaban un bocata, y eso me partía el corazón a mí, porque nadie tenía por qué darme comida en ese sentido. Y me invitaban a las 7 o 8 de la noche a una cerveza. Y ahí me pareció de que ustedes son personas increíblemente maravillosas. Tuve la oportunidad que en el medio de enero del 2018, en un día de muchísimo frío, digo lo de los tiempos porque yo vengo de un lugar donde hace el mismo clima todo el año. Aquí que haga calor, que haga frío, que haga otoño, a mí me parece maravilloso. Vengo y hablo con ella porque resulta que yo vi un curso de club para este curso que hice para mayores de 45 años, pero yo no tenía el permiso de trabajo todavía. Y tenía terror, pánico que no me lo dieran. Estoy por asilo político, tenía una tarjeta y me dieron la tarjeta roja y me dieron el permiso de trabajo, donde fui yo inmediatamente con ella. Estoy sentado al lado de la mujer más maravillosa que ustedes puedan conocer en su vida. Ella se pelea el puesto con aquella que está ahí. Estas dos mujeres me vieron llorar muchísimas veces. Pero me viste llorar muchísimas veces. Y yo entendí un día que algún día iba a dejar de llorar.
Y la característica del grupo era que tal vez el más alegre era yo, el más payaso era yo. Y yo creo, y me pongo a conversar del tema con muchísima gente acá, que dicen, es increíble lo que te ha pasado, es increíble, eres muy valiente. Y no he pensado nunca en el concepto de valentía. Yo creo que ser valiente es justamente saber que se tiene mucho miedo y saber que no puedes luchar contra el miedo. Es decir, tienes que convivir con él y salir de él. Hice el curso y me mandaron a hacer las prácticas en una tienda llamada Kiabi en Baricentro. Este señor de 53 años hizo las prácticas en un lugar donde la persona más vieja tiene 34 meses de vida. Y quedé seleccionado, es decir, quedé seleccionado en ese momento para vender, mientras que terminaba las prácticas, para vender el sorteo del oro de la Cruz Roja, y fue mi primer contrato de trabajo en este país. Mientras que estaba trabajando con el sorteo del oro de la Cruz Roja, me llaman para que vaya a trabajar como pretendiendo tener un contrato en Kiabi. Y tuve 2 trabajos al mismo tiempo. Y a mí me parece divertidísimo pensar que 2 meses antes no tenía ni siquiera un euro en la cartera para poder comprar un café, a un momento de tener 2 contratos de trabajo. Y me parecía simplemente irreal. Era absurdo. No solamente por lo que yo estaba viviendo, sino porque lo que veía en las caras de la gente que estaba alrededor mío. Actualmente me ofrecieron un contrato fijo en Kiabi y tengo el honor de ser el Tutankamón de Kiabi. No hay personas más viejas, ni el dueño de Kiabi tiene más viejo que yo, el señor francés más joven. Pero en lugar de ver las cosas de una forma negativa, siempre, no sé por qué motivo, debe ser algo que nace con uno. Es decir, al otro estaba conversando con una persona que no sé si se fue, que tal vez yo en el año 1965 cuando nací, seguramente nací con un trastorno. Pero como en aquella época todos los niñitos eran iguales y todos se criaban igualitos, pues yo crecí con lo que tengo y ya está. Pero lo que sí estoy seguro es de poder tratar la vida, lo que me ha enseñado, la vida no me lo quitó todo. Es decir, al llegar aquí a Cataluña, descubrí que no tenía absolutamente nada. Y es verdad, no tenía absolutamente nada. Que lo único que no me podía quitar la vida eran las ganas de vivir y la alegría. Y yo para ir a Kiabi tengo que bajarme en la carretera de Barcelona en el Burger King y caminar hasta Kiabi. Y al otro día me di cuenta que el día 100, detrás trabajando en Kiabi, había llorado 100 veces sobre la autopista, sobre el viaducto. Y ese día decidí que no iba a llorar más. Porque yo no sé lo que va a pasar en mi vida, no tengo la menor idea. Pero lo que sí sé es que lo que me enseñaron aquí es que no debo mirar las cosas y estar agradecido. A mí se sorprenden mis amigos catalanes cuando salen conmigo porque yo siempre les digo que toda la comida es muy sabrosa y que todos los lugares que yo veo en los rincones son lindos. Y ellos me dicen, es que no has visto nada. No, gracias a Dios que no he visto nada, pero lo que veo es precioso. Y quisiera en este momento no solamente darle gracias a la Cruz Roja por haberme apoyado, sino que muchísima gente que me gustaría que estuviera aquí a escuchar esto, es darle las gracias a ustedes, a todos, que son anónimos para mí aquí en este momento, por haberme permitido vivir esta experiencia después de 50 años. Cuando sabemos de que seguramente en mi sociedad y en muchas sociedades ya es una edad en donde no tienes siquiera una primera oportunidad ni una segunda oportunidad. Me siento muy afortunado de poder vivir la experiencia que estoy viviendo, pero no me gusta el origen de ella. Me hubiese gustado que hubiese sido de otra forma. Estoy en una posición en la cual no puedo regresar a mi país, ni queriendo. Pero estoy bien. Y es lo que le trato de transmitir a la gente que están allá en mi tierra que dejé. Que aquí, si te portas bien, vas a estar muy bien. Y esa ha sido mi filosofía de vida. ¿Hay otra cosa que tengamos que hablar? Ya nos pasamos. Hola, se'm sent? Bona tarda, soc la Cesca Caballero, soc infermera pediàtrica. En primer lloc, moltíssimes gràcies per estar aquí
un divendres a aquestes hores, que semblen dificultoses. Us ho agraeixo molt, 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 i agraïm molt a l'organització l'oportunitat que ens ha donat a la meva companya i a mi de venir a parlar d'una experiència que ara us presentarem. Estem molt contentes de parlar-ne perquè ens agrada molt el que fem. Us dic d'on vinc. Jo treballo a Sabadell Sud, és un ambulatori molt bonic que hi ha al mig del barri de Campoamor, just davant del mercat. Els qui no conegueu el barri, jo us convido a que us hi passegeu, perquè aquest barri existeix fins i tot quan no surt als diaris per coses cutres i xungues. Existeix. Hi ha coses per les que val la pena baixar. Hi ha un mercat que necessitaria una mica de suport, perquè el mercat és salut i és cultura, i jo penso que està una miqueta deixadet. Hi ha un parc central on s'hi pot anar a passejar i és molt xulo. Hi ha una biblioteca, hi ha el Ribot i Serra, que és una grandíssima institució, i el que té aquest barri que fa que m'agradi molt i que l'estimi molt és la gent que hi viu. És, que em perdonin altres barris, però és un barri amb una altíssima densitat de gent resilient per metre quadrat. És un barri fet de persones, habitat per persones que han vingut de molts llocs del món, fugint de coses dures, molt dures, i és un barri també habitat per gent que hi ha viscut tota la vida i que ho han passat molt malament. Els de tota la vida venen d'una història que tots coneixem, d'una història molt trista, molt llarga i molt fosca, i entre tots fem una societat que intentem sigui resilient. A l'institut, jo treballo al CAP, soc infermera pediàtrica, la majoria del meu temps em dedico a estar a la meva consulta, i una altra part del temps, i és un temps que m'agrada molt, les meves companyes ho saben, i les companyes de dins del CAP i de fora també, aquesta feina m'agrada molt, la faig a l'institut, i és l'experiència que us venim a presentar als grups psicoeducatius amb adolescents. La faig amb una companya, infermera del meu equip, es diu Montse Pérez, i és una persona encantadora i és una grandíssima professional. Jo tinc la sort de treballar amb ella. I bé, aquí al meu costat hi ha la Bego, que és una institució, el Riboti, i és una de les persones que més l'estimen. Bé, bona tarda. Com ha dit la Xesca, soc la Bego i porto 10 anys treballant com a psicopedagoga a l'Institut Ribot i Serra. Tal com ha dit ella, està a Sabadell Sud i jo visc a Barcelona, i en aquests 10 anys el que ha fet que em quedés aquí, continuant venint cada dia a classe, són els alumnes. Són aquests alumnes dels quals n'he après molt. Llavors estic contenta d'estar aquí, d'estar aquí presentant a tots i totes aquestes personetes resilients que m'he creuat a la vida. De pas us agraeixo a vosaltres que encara a aquestes hores aguanteu, que hi ha gent que ja ha marxat, per escoltar aquesta humil experiència. No tenim cap pretensió de res, només posar sobre la taula i donar-vos a conèixer la feina que fem. Aquests adolescents anònims per vosaltres no estan aquí avui, potser serien ells els que haurien d'explicar què han fet aquest grup psicoeducatiu i com els ha anat. Per diferents raons no han d'estar, però ens han donat, ens han permès ser testimonis i ser les seves veus, sense més. Bé, seré molt breu per fer una mica de marc teòric de què és un grup psicoeducatiu, ja que en parlem i així, us explico breument de què parlem quan parlem de psicoeducatius, dels psicoeducatius que fem les infermeres, que en fem molts i amb bastant bons resultats. Bé, les infermeres de l'atenció pública, de la xarxa d'atenció pública de Catalunya, estem sotmeses
o ens dirigeix als mandats que estipula la nostra empresa. La nostra empresa és la Generalitat i aquesta empresa, aquesta macroempresa, elabora cada 4 anys el que coneixem i que a tots ens deu sonar una miqueta, que és el Pla de Salut de Catalunya. Aquest Pla de Salut, ara tenim en vigència el que va començar el 2016 i s'acabarà el 2020, i ara us llegiré literalment una de les frases, un dels pesos que ens empeny a fer psicoeducatius. Mireu, diu: un dels objectius d'aquest Pla de Salut és definir i desplegar models de promoció de la salut, prevenció i atenció als problemes de salut més prevalents en infants i joves en situació de vulnerabilitat, amb una visió intersectorial i interdepartamental, dedicant una atenció especial a la salut mental i emocional. Bé, què vol dir això? S'entén, però posen aquestes paraules. El que vol dir és que davant la complexitat de les vides, i havent escoltat el Jaume Funes, això ja està com sobrer, no? Davant la complexitat d'aquesta problemàtica que tenen els nois i les noies i els nens i les nenes, hem d'obrir la mira amb la que tractem aquests nens. Ja no ens hem de quedar amb la idea que aquests nens necessiten només atenció mèdica a les consultes, sinó que hem de col·laborar amb tots els estaments on sigui possible acostar-te a aquestes persones que estan en situació de vulnerabilitat. Bé, doncs el Pla de Salut, que és la directriu per la que regeix la meva feina com a treballadora pública, diu això, i abans que aquest Pla de Salut que està en vigència digués això, ja van haver-hi unes persones, unes companyes que es van dedicar a fer un programa d'atenció a l'adolescent en un grup psicoeducatiu. Això es va fer fa uns anys, bé, es va aturar per diferents circumstàncies i fa uns anys el Ribot i Serra ho hem tornat a posar en marxa, com us he dit, amb la Montse Pérez. Però les infermeres als instituts no hi hem anat així de cop i m'ha emocionat moltíssim que el Jaume Funes parlés del programa Salut i Escola. No sé si algunes de les companyes que esteu aquí el coneixeu. El programa Salut i Escola és un programa que porta la infermera al centre docent, al centre de secundària, de moment, per acostar-se als adolescents, per donar-li un espai de tranquil·litat, de relax, de confiança, de confidencialitat, de suport, per parlar de tots aquests problemes que no són fàcils parlar en un altre lloc. Aquest programa està funcionant des del 2004, com he dit, i per nosaltres, els professionals de la salut, és una joia. És una joia. Suposo que als centres educatius també es veu així. Sí, ho veiem així. Ens cal tenir una infermera a l'escola, a l'institut. Per què? Perquè l'organització d'un centre educatiu té les seves limitacions, i és lícit que les tingui, i en aquests temes més sensibles que tenen a veure amb la salut, un professional sanitari les podrà gestionar molt millor que nosaltres. Per què? Pel saber, pel seu coneixement i per la coordinació també amb agents de salut externs. D'aquesta manera podem cobrir un aspecte de la persona i tractar-los d'una forma holística en aquests éssers que estan creixent. A més, encara la funció sanitària no ha perdut del tot l'autoritat davant dels usuaris. De fet, confien en els professionals, confien en el metge, el pediatre, l'infermera. I venint la infermera a l'institut, l'alumne, l'adolescent, no ha d'anar al cap de salut primària perquè per ells això suposa una gran vergonya, un pudor, amb el qual el que farien és no consultar. Estant ella allà, el que tenen és algú proper, en un entorn conegut, com és el seu institut, en un entorn segur, perquè ja saben el que hi ha, i que els brinda, sota aquesta confidencialitat que ha dit ella, una primera via per expressar coses que tenen a veure amb la seva salut.
sigui, l'adolescent dirà alguna cosa així com que esbrinaré si allò que em passa a mi, no? És normal el que em passa, potser ella m'ho resoldrà i no ho hauré d'explicar als meus pares, no ho hauré d'explicar als meus companys ni als meus profes i total, és la infermera que em coneix de sempre, no? Des que era ben petit. I per una altra banda, el que s'aconsegueix també d'aquesta manera és que l'adolescent es faci responsable del seu ésser, del seu cos, que comenci a reconèixer-se i que comenci a demanar consultes de manera autònoma, sense haver de passar, com feia abans, que era papa o mamà o l'adult que el portava al metge. Bé, estem en un fòrum per parlar de resiliència com a motor del benestar. Som les darreres en parlar, moltes persones n'han parlat molt encertadament, però potser val la pena dir que entenem que un dels primers passos per ser una persona resilient és assolir un cert grau d'autoconeixement i aquest és un dels objectius fonamentals dels grups psicoeducatius. Posem a les persones a pensar sobre elles per poder veure quins són els seus punts febles, quins són els punts forts i què han de fer per estar millor, perquè aquest és l'objectiu. Parlem d'autoconeixement, però jo vull que la Bego, que en sap tant, ens faci una foto de com són els alumnes del Riboti, aquestes persones fantàstiques amb les que estem treballant. Bé, segurament aquí hi haurà gent que coneix el Ribot, d'altres no, i per poder saber quins són aquests alumnes us vull presentar la realitat del centre. El centre, que és un centre públic, està, com he dit ella, al sector sud de la ciutat, entre els barris de Campo Amor i Espronceda. Allà els ensenyaments que es fan són ensenyament secundari obligatori, l'ESO, batxillerats i cicles formatius. El nostre centre està considerat com un centre d'alta complexitat. Per què? Doncs perquè els alumnes que estan allà tenen unes característiques que són susceptibles d'afavorir un risc d'exclusió. Característiques concretes i així bàsiques serien que hi ha un nivell socioeconòmic i cultural baix o molt baix de les famílies i moltes amb problemes de desestructuració. Una altra característica és que hi ha en aquest centre aproximadament entre un 60 i un 70% d'alumnes que tenen com a país d'origen familiar un país estranger, en el nostre bàsicament de Llatinoamèrica i Marroc. I per últim, al voltant de la meitat de l'alumnat que comença a primer d'ESO no té la primària assolida. De vegades ni tan sols al cicle mitjà. I els resultats acadèmics en general són baixos, o són molt baixos. Llavors, podríem pensar, clar, i reprenent el que deia el Jaume també, com que és un centre pobre, amb gent pobra que té un nivell tan baix, doncs és normal que hi hagi dificultats i que estiguin tan malament. Però això seria molt simplista, perquè hi ha famílies que també ha dit ell, amb un bon nivell econòmic i cultural, els seus adolescents també pateixen els malestars. Però sí que és veritat que aquests factors que anomenava agreugen segurament aquest malestar. A partir d'aquí, què fa el centre per poder pair totes aquestes dificultats? Té una missió, com tots els centres, i la missió general, que normalment és comuna a la resta, és formar l'alumnat perquè esdevinguin persones que siguin capaces d'incorporar-se a la nostra societat i d'integrar-se en un procés de formació continuada al llarg de la vida, etc. Per fer aquestes coses, què fem? Doncs posar en marxa diferents actuacions i projectes. Un d'aquests projectes és el taller psicoeducatiu, del que us parlarà ella d'aquí una estoneta. Però... Què, 4 minuts? Sí, una estoneta no.
Vale, la qüestió és que estan aquests tallers psicoeducatius, però amb un tant percentanal de nanos i nenes amb dificultats, és molt difícil decidir quins alumnes faran aquest taller, perquè només hi caben 12 persones. Ràpidament. Un grup psicoeducatiu és una eina terapèutica amb una gran amplitud de persones que hi poden anar. Això què vol dir? Que la complexitat dels problemes que s'hi aborden és amplíssima. Hi ha grups psicoeducatius de trastorns mentals severs portats per un altre tipus de professionals, que no són les infermeres d'atenció primària, i hi ha grups psicoeducatius destinats a persones amb desajustos emocionals, que seria el que estem fent al Riboti. Com que cadascú té la seva... Cada usuari, cada grup d'usuaris necessita una determinada actuació. El que és comú a tots els grups psicoeducatius i que per mi és brutal la capacitat d'empoderament i de capacitació que té, és que en un grup psicoeducatiu el missatge guaridor no ve d'un professional que se situa en un altre plànol, com deia la Rosa, sinó que és el teu company, que ha passat per situacions similars o molt similars a les teves, que pot donar-te una pista de com resoldre-ho, de com portar-ho. Això, els grups psicoeducatius, a l'institut ho hem vist, és preciós. Quan una persona del teu institut, amb la que només t'has creuat 3 frases al pati, i esperem que hagin estat amables, de sobte descobreixes que aquesta merda que t'havia passat a tu, amb ella també li ha passat, és brutal, és molt, molt, molt xulo. Hi ha històries precioses. No les explicarem perquè són les seves històries i perquè no tenim temps, però en qualsevol cas perquè és superconfidencial. Però, Bego, hem vist molta resiliència al Riboti. Molta, perquè quan arriba... Jo també fa molt de temps, entre altres coses, que acullo nois i noies nouvinguts, no? I els que no són nouvinguts i els que ho són, quan poden i t'expliquen, triguen un temps, però quan poden i t'expliquen el que els hi passa o el que els hi ha passat, doncs realment t'esgarrifa, no? I no pots ni imaginar-te trobar-te a la seva pell, ni tu ni els teus fills, si és que en tens, no? I una de les coses que volia, perquè clar, entre aquests i els altres que acaben d'arribar, que estan desarrelats completament, que els han fet venir, que es troben en un altre planeta, amb una família estranya, encara que sigui la seva, amb una llengua o dues estranyes, amb olors, sabors, amb una manera de fer, amb una manera de viure i una manera d'estudiar tan diferent, realment són gent que ole, perquè estan aquí aguantant. Però el problema un dels problemes que jo volia comentar és què passa amb nosaltres els adults, què passa amb els docents. Sovint ens oblidem que aquests nanos i aquestes nenes tenen aquesta història de vida i només pensem en la part del currículum. Jo això, com tenim poc temps, volia deixar-ho clar, que hem de reaprendre a veure els adolescents com a tal i què els hi passa i a respectar els tempos i els ritmes de cadascun, perquè la societat empenya i anem tots que sí, que s'ha de treure el graduat, que ha de fer això, que ha de fer allò, i els nanos van bastant perduts. És una de les coses que volia que quedés palesa. La Bego és molt lluitadora i molt defensora dels seus alumnes. Ella, quan jo preparo els grups, ella és la que em fa unes llistes enormes i jo dic, Bego, no da, com ara, no? Tenim criteris d'inclusió, no tots els alumnes són susceptibles, no totes les persones són susceptibles d'estar en aquests grups, hi ha exclusions, criteris d'exclusió formal, si no entens l'idioma, si no toleres la dinàmica grupal, si no t'interessa, si hi ha negativa a participar, però bé, en qualsevol cas sí que tenim clar, quan ens trobem en aquestes situacions, que aquestes persones ens ocupem de fer una altra derivació i procurem que puguin trobar un lloc on se'ls doni el tractament que necessiten. Els alumnes que es queden en els grups són alumnes que necessiten aprendre a viure millor i aquest és el primer que els diem. Tu estàs aquí per estar bé,
no estàs malament, només és que has d'estar millor, perquè al principi diuen què faig aquí, no? Necessiten desenvolupar habilitats socials, necessiten resoldre conflictes amb ells mateixos i amb la resta del món sense violència ni verbal, ni física, ni de cap altra classe. En qualsevol cas, han de ser alumnes capaços de tolerar aquesta situació grupal, i dient-los molt clarament que les seves inquietuds, els seus problemes, es quedaran en allà. I això és fonamental, ho diem sempre, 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 és imprescindible. I els hi matxaquem molt, Escolta, el que han explicat als teus companys, tu no ho pots explicar. Pots explicar només el que explico jo o la Montse, però el que diuen els teus companys, no. Són alumnes que necessiten una petita empenta per continuar endavant. Per què? Per què ho creus? Per què necessiten una petita empenta per continuar endavant? Doncs perquè potser el que deien abans, en alguns llocs et posen etiquetes i necessiten algú que t'escolti. Això ho tenim molt clar, la Xesca i jo, que no hi ha espais d'escolta, no hi ha espais on poden expressar els seus malestars, els seus dubtes, les seves preocupacions, i que malauradament als instituts, a banda de la Xesca i 4 coses que puguis fer a dures penes, vas salvant el que et puguis. Per què? Perquè el sistema està fet d'una manera en què el pes majoritari és el currículum. Hi ha un parell d'hores, per exemple, que no sou docents o que esteu més fora d'aquest sistema, potser hi ha l'hora de cultura i valors, o que abans era educació per a la ciutadania, o la tutoria, però són 2 hores de 30, de forma grupal, on hi ha tantes coses a fer, tantes tasques, que els docents no tenen capacitat per donar aquest espai d'escolta. I crec que és una de les coses que l'administració hauria de repensar. No tenim més temps, però necessitem un minut per llegir testimonis. Sí. Ells no poden estar aquí, els adolescents, els nois i les noies no poden estar aquí, però ens han escrit. Sí, llavors, el primer que van dir, tot sempre és la major part i és un resum, és que estaven sorpresos perquè els haguéssim seleccionat per aquest grup psicoeducatiu. Segurament molts d'ells no estan seleccionats per gaire cosa, i a més per una cosa tan rara com és explicar les seves històries i per pensar sobre ells, però un cop entenen per què és, ho accepten de bon grat. En general, per la majoria va ser una experiència molt positiva i el que expliquen és que sí que els va ajudar, i cadascú feia referència a les coses que més li importaven o a un aspecte personal. Doncs a alguns ens va ajudar a autocontrolar-se més, a d'altres a reflexionar i veure la vida d'una altra manera, a la majoria a tranquil·litzar-se i aprendre tècniques de respiració, de relaxació, malgrat potser ara no les posen en pràctiques, però és una cosa que tenen allà, un dipòsit allà de recursos. Molts d'ells van aprendre a confiar més en ells mateixos, i la majoria ha resolt els conflictes d'una forma diferent. I acabem amb això, sí, d'una noia que va dir molt clarament: si un adolescent et demana ajuda, sisplau, escolta'l. No esperis a que t'exploti. No esperis a explotar. No et deixis que exploti. Que exploti podria dir moltes coses. Bé, doncs, gràcies per estar aquí tota aquesta estona. Volia agrair a tots els participants per obrir-se i explicar-nos les seves històries. Acabaré ràpidament perquè ja és bastant tard i no tenim gaire temps, però el que vull que quedi clar és que la resiliència és un concepte bastant complex que està format per molts factors a diferents nivells i a diferents àmbits, tant en el nivell individual de les persones, les seves capacitats, habilitats,
com en el nivell de relacions personals, de l'àmbit familiar, amistats o mestres que tenim, i després en el nivell del context de la comunitat que ens envolta, els serveis que tenim, l'educació, la salut, etc. Hem vist molts exemples d'aquesta resiliència aquí, però el que crec que és més important és veure la resiliència com una visió, com un concepte que ens inspiri a tenir una visió més positiva de les persones, no veure tant la malaltia o la patologia, sinó veure les fortaleses i les capacitats de les persones i inspirar-nos en els relats de les persones resilients per veure què és allò que hem d'enfortir, que podem ensenyar a les persones joves, als nens que pugen, als adolescents, perquè quan al llarg de la seva vida es trobin en situacions problemàtiques o situacions adverses, siguin capaços de trobar fortaleses pròpies o ajudes en el seu entorn o en les seves relacions per poder seguir endavant i tenir una vida sana i feliç. Moltes gràcies per ser aquí, per escoltar-nos. Volia agrair també l'oportunitat que m'heu donat de ser aquí fent de moderadora i salut i resiliència. Que vagi bé.